només una petita part de tot el que hi ha, i res més. Però jo, a diferència de la majoria de vosaltres, no m'agrada tenir el micròfon davant. No m'ha agradat mai i sempre havia estat al darrere. I continua sent així. O sigui que, gràcies a tots. Jo us diré unes quantes anècdotes, perquè ells es rememoren molt a la part dels inicis de la ràdio, però jo us he viscut una mica de tots. Per exemple, la Maria, que no era a xerrar. Jo me'n recordo d'ella embarassada de l'Albert, pujant les famoses 83 escales a la Torre del Tint, amb una lluviositat que... la joventut. Les pujàvem, ens paràvem a cada replà, te'n recordes, Maria? I havíem d'agafar força per continuar el següent replà. Així va néixer una gran amistat, ens trobàvem després de les reunions de Ràdio Taradell davant de l'església, del poble, i ens explicàvem les pel·lícules, com que ella no podia anar al cine, jo sí. Jo li explicava les pel·lícules amb ella, i així ella també les vivia, Maria? Ens vam anar fent amigues, amigues i més amigues.